El projecte ICE parteix d'una idea d'ecoserveis, que és com un projecte que hi ha a una empresa de Barcelona, de medi ambient, empresa, crec que és com sense ànim de lucre, ecoserveis. Llavors, jo el que sé és que es va enviar aquesta idea i es va acceptar i a més per portar-la a diferents ciutats europees. Eren 5 ciutats europees, una a Itàlia, no la seva memòria, però una d'elles era Granollers. I per què Granollers? Doncs perquè la persona d'Ecoserveis que va proposar aquest projecte el va proposar per Granollers perquè ja tenien bona relació amb l'Ajuntament. Llavors, des d'Erasmus Plus hi havia una subvenció, crec que una part de la subvenció era Erasmus Plus i l'altra part de la subvenció era l'Ajuntament. Llavors, durant 3 anys, la idea era aprofitar aquests diners per fer un projecte que durés 3 anys i la idea era donar veu als joves perquè diguessin la seva en temes de medi ambient. A part, també se'ls donava formació, van fer diferents xerrades, em sembla que era tipus 4 o 5, és que clar, jo vaig entrar l'últim any i jo sé que se'n van fer 5, per exemple. I després un dels grans projectes finals de tot el programa ICE era crear una fira ecològica. Un dels problemes també de generar projectes amb persones joves és la intermitència. Molts joves estan implicats, però molt pocs ho poden estar de manera estable i enganxar-los al llarg del temps, perquè les situacions són molt canviants i tot i que l'interès i la motivació hi és sempre, les prioritats a vegades són les altes, no? Els amics, els estudis, també el ventall d'oci, les coses que tenim ara mateix per fer i per passar-ho bé, potser és molt gran, no? Tens moltes coses per fer, a més de ser voluntari a un grup ecologista. Llavors, és normal també que costi com mantenir les persones enganxades. La majoria feien final d'ESO, batxillerat o estaven al primer any de carrera. I jo ja feia temps que havia acabat la carrera, jo en tinc 25. Llavors, no sé de quanta gent estem parlant. Jo potser em vaig conèixer 8 o 9 en aquell moment. Vaig conèixer força gent implicada, va ser molt interessant perquè, clar, jo anava com a persona no experta que dic, no sé què fan ben bé convidant-me si jo no en sé massa, però allà em vaig adonar que és important que també la gent que no en sap massa, és a dir, gent que no es dedica al medi ambient i que no ha estudiat això i que no és ambientòleg, s'interessi pel medi ambient fins a tant punt que sap el que jo sé, que tampoc és massa, però que es pugui expressar amb això, sàpiga una mica les problemàtiques. També era en relació amb joves i medi ambient. Llavors jo també podia donar la veu com a persona jove, persona que ha participat en un programa de joves, perquè la idea és saber com engage, com tenir els joves de manera més estable relacionats amb els grups. Llavors allà vaig veure opinions molt diverses, persones que formen part dels ajuntaments, persones que formen part de la xarxa d'escoles joves, xarxa d'escoles verdes de Catalunya, per exemple. Llavors, cada persona venia d'institucions molt diferents i també la manera d'enfocar les coses era curiós de veure aquesta confrontació d'idees. També hi havia el president del Consell Nacional de Joves de Catalunya i la presidenta del Consell Nacional de Joves de Barcelona, si no m'equivoco de noms, si ho dic bé, i aquests, per exemple, relacionaven molt el medi ambient amb la política i amb el que es fa i amb les mesures que es prenen a nivell polític i des d'una visió bastant crítica. En canvi, persones que treballen a l'Ajuntament doncs, explicaven el que s'intenta fer des de dalt, des de la política i el que no es veu, perquè també hi ha moltes accions en aquest sentit des dels governs que no s'acaben de veure. I jo, que no estic a cap dels dos llocs perquè no treballo per un ajuntament, però que alhora he format part d'un programa portat per un ajuntament, que d'això no n'hi ha gaire. Posteriorment vaig fer una videotrucada amb la Diputació de Barcelona, va organitzar com una reunió, una videotrucada, amb molts organismes i moltes associacions ecologistes de Catalunya i una de les convidades vaig ser jo i vaig veure que era l'única que havia format part d'una associació que portaven des d'un ajuntament. És molt diferent la manera de veure les coses, perquè anàvem com guiats nosaltres, o sigui, no... Normalment la gent el problema que té és que són molts, s'ajunta tothom qui pot, queden quan poden i la nostra manera de funcionar és molt més formal
i era com, es feia una mica de distinció entre els adults que ho portaven i els joves. Tampoc ho vull criticar perquè està tot fet amb la millor intenció del món i es van fer accions molt bones i que tant de bo que es repeteixi, no? Però també hi ha aspectes a millorar. I és el fet de que, clar, com que des de l'Ajuntament ja tenen un pla d'acció i tenen unes mesures pensades, doncs al final el jove pot ser que vagi una mica més perdut. Per exemple, jo t'explico com va sortir l'AIS una mica amb dubtes, no? Sense acabar de saber d'on venia. Jo també vaig entrar més tard, però a vegades em costava distingir qui forma part de l'Ajuntament, qui formava part d'Ecoserveis. També hi havia Sensitive Cities, que és una altra entitat o un altre organisme que tampoc sé molt bé. Llavors, acabes anant una mica perdut. Es va redactar un pacte de ciutat per l'alcalde i se li va entregar el dia de la fira, que per cert no ho he dit, però va ser una fira virtual, finalment. Jo crec que el grup va estar una mica separat d'aquest pacte, és a dir, el procés que jo vaig viure l'últim any que hi vaig estar, no vaig veure pràcticament res d'aquest pacte perquè sí que ens el van enviar per si el volíem llegir, però jo no vaig estar en el procés de redacció. No sé si es va fer en els anys anteriors de que jo entrés en el grup, però no n'estava massa al corrent. Jo és que si hagués de fer una proposta per properes edicions, justament crec que s'ha de donar molta veu als joves, però que els joves alhora també han d'estar preparats, perquè si una cosa bona en tenen els joves és que són molt conscients de l'alerta climàtica que vivim, però a nivell global. Llavors, se saben prou bé, jo crec que les causes i la situació, òbviament es pot parlar, però crec que s'ha de fer molt d'incís en les solucions més que les causes i també en el que passa a nivell local, perquè no som massa conscients del que ja s'està fent i del que es podria fer a nivell local i al final quan crees un grup així has de pensar a nivell local perquè no pots canviar el món. Sí que és interessant anar a Brussel·les i això és molt motivador pels joves perquè viatges i coneixes altres coses i és un punt fort del programa AIS, que si s'hagués arribat a fer, clar. Però també crec que alhora els joves han de fixar-se també en el lloc local i se'ls ha de fer primer un procés de formació, no? Es fan xerrades en horari fixe també perquè això ajudaria molt a que la gent ja reservi aquell horari, qui no pot, però en un horari fixe, perquè si no és una mica caòtic, i que es faci un procés de formació. I després aquells joves que ja estan més preparats poden donar la seva opinió i que l'alcalde la reculli i en faci alguna cosa. Perquè si no, com a joves tenen bona intenció però pocs coneixements. Llavors està com fora de context el que expliquen. Està en un context, per mi, massa verd. I massa separat de la política, separat de la realitat local que hi ha. Jo crec que sí, i més després d'haver vist que hi ha tan pocs municipis on hi ha grups ecologistes portats des de l'Ajuntament. Això té els seus pros i els seus contres, però crec que la voluntat per part de l'Ajuntament de donar veu als joves, i tant, sí que hi és. I es pot fer millor o pitjor, però hi ha aquesta voluntat. També és cert que si se'ls demana als joves que en un grup ecologista que es posin en política, potser són joves que els interessa l'ecologisme, però potser no en saben o no els interessa la política. Llavors, o no saben ni el que és polítiques actives, o saps? O fem formació abans o ja expliquem des del principi que també es parlarà de política perquè potser vindrà una altra gent. De fet, penso que això és important que es faci ja abans, es faci des de l'educació formal i com deien, a la ponència aquesta es van dir coses molt interessants i una de les noies, que és la de xarxa d'escoles verdes de Catalunya, deia jo crec que hem d'obrir la finestra i deixar que la vida entri a les aules, no? I penso que realment des de l'escola es podria fer un gran paper per realment lligar l'escola amb l'entorn de l'escola, amb el municipi, amb la realitat on està localment. I, per exemple, es parlava que hi hagués uns ecodelegats, que això a França s'està fent i crec que alguns llocs de Catalunya també, que són, igual que hi ha el delegat de classe, l'ecodelegat, que fa aquesta entrada i sortida de notícies, que potser s'encarrega, és el responsable de representar la seva classe
en un consell d'alumnes o en una taula rodona d'alumnes de moltes escoles i que facin un debat. Que les escoles estiguessin molt lligades seria interessant i que ja es comencés a parlar de política abans i del que es fa per l'ecologia a la teva ciutat doncs abans. Ja no parlo d'anar a recollir residus al riu, que és molt bonic, però saber realment si a la teva ciutat doncs, es fan servir energies renovables o no. Si el teu partit, el partit que hi ha en aquest moment governant, doncs, aposta més per al creixement econòmic, està molt bé, però que també moltes vegades implica de creixement a nivell verd. I això penso que seria interessant tocar-ho encara que fos una mica a l'educació formal. L'Ajuntament de Granollers, no sé si els altres ajuntaments també, però espero que sí, tenen un consell assessor de medi ambient, que el que fan és, doncs, són persones de la ciutat, però potser són 15 persones de tota la ciutat, que assessoren el govern en temes de medi ambient. I això el que es fa és una reunió a l'any on l'Ajuntament informa del que està fent a diferents nivells i del seu pla d'acció, doncs en aquest cas em sembla que era 2020-2030. Informa de les diferents accions a diferents nivells, però totes relacionades amb el medi ambient. La gent pot donar opinions, posar queixes, reclamar coses, fer propostes, i durant l'any em sembla que també hi ha... Bueno, ja dic que estic implicada, però fins a cert punt, perquè es poden fer propostes durant l'any i tant, es dona veu. L'únic que després no sé fins a quin punt es fan realitat les propostes a les quals s'ha donat veu, perquè no he arribat tan enllà. Sí, no he arribat a veure. Jo sé fins al punt en què es dona veu a la ciutadania. L'altre ja no m'atreveixo a dir si sí o si no, perquè no ho sé. Seria interessant que hi fos sempre, però sé que té un cost, perquè és un programa que sempre implica 3 professionals que queden, per exemple, amb 9 joves. Llavors suposo que aquí hi ha uns sous al darrere i tal, i que és difícil de mantenir. Potser hi hauria alguna manera de que l'Ajuntament cedís simplement un espai que ja tingui lliure i que no calgui que hi hagin aquests professionals o que hi vagin quan tinguin un moment a escoltar, que es faci com una taula rodona de joves o així, però que no impliqui cap cost, perquè al final és simplement escoltar les opinions de la gent. I que hi hagi molta relació amb les escoles, perquè és on hi ha els joves, amb escoles, amb associacions, no? Anar a informar d'això, anar... Aquests experts que van estar amb nosaltres doncs, pràcticament cada setmana, que cada setmana anessin a una escola diferent a fer xerrades i explicar el que s'està fent a Granollers, per exemple. I així no només ho sabrien els 9 joves que s'han pogut implicar més, sinó que ho sabrien tots. I aquí hi ha moltes coses implicades, que se sentin còmodes, que se sentin escoltats, que hi hagi un horari fixe, per exemple, que se sentin reconeguts en allò que fan. Per exemple, una fira, ostres, em pots explicar, és que jo m'han donat el poder de fer una xerrada o estic participant en aquesta fira que és tan gran que al final només he posat les llums i he mogut taules, però ja estic participant. També que se'ls ofereixi formació, no? De dir, és que això m'aporta a mi un aprenentatge, inclús ho puc posar al currículum, si després m'interessa fer això en un futur. Jo proposava també que si es tornava a fer, fos de manera com més transversal, que si t'interessa el medi ambient, però a més tu tens molt clar que vols estudiar no sé, publicitat i relacions públiques o alguna cosa relacionada amb les xarxes socials, que aportis la xarxa social d'aquest grup ecologista. Que si t'interessa el medi ambient però vols estudiar una altra cosa, doncs que puguis una mica aplicar-ho en allò que més t'interessi, perquè al final tots són joves que potser volen estudiar medi ambient i que sigui una cosa més transversal. Llavors, el que sí que penso que és clau per lligar els joves en una cosa voluntària és el fet que s'ho passin bé i facin amics. A part de tot el que he dit de la formació i del reconeixement i això, és que facin amics, igual que els caus i els esplais funcionen d'aquesta manera. Llavors, clar, quan anàvem allà fèiem cocreació i potser donàvem idees i és com, estic donant aquesta bona idea, a veure què els hi sembla, ho estic parlant amb els ajuntaments, ostres, les meves propostes estan quallant, però un cop marxes d'allà ha estat com una reunió de feina i te'n vas a casa teva i ja està. I penso que seria interessant també fer alguna activitat, si el grup s'hagués tornat a fer o és continuat, fer alguna activitat perquè aquells joves facin vincle. Perquè si no el grup s'ha acabat i no hi ha hagut per part dels joves una pinya de dir l'Ajuntament ja no segueix amb aquest programa, seguim-lo nosaltres, quedem al carrer si cal o a casa d'algú, perquè som poca gent. No s'ha fet perquè no hi ha hagut aquest vincle.